Es passa hores i hores al taller, encara a dia d'avui. Ha treballat tota la vida amb les mans i ha creat veritables obres d'art amb el fang, des dels reconeguts bolets fins als aliments del dia a dia com olives, pa torrat o llonganisses. La fina vilajosana és una de les veïnes més actives de Montmajor i coneguda pràcticament a tota la comarca. Nascuda a Gargallà, a Can Janer de Tòlics, va ser una de les impulsores de l'únic Museu Català de l'Art del Bolet. Situat al vell mig de Montmajor, s'hi poden veure més de 500 peces de bolets degudament catalogades per famílies i espècies. Després d'una vida activa i plenament dedicada al dia a dia del poble, ara la Societat Catalana de Micologia i l'Ajuntament de Montmajor volen posar a Vilajosana com a candidata per rebre la Creu de Sant Jordi que atorga la Generalitat de Catalunya. Aquest reconeixement es va crear l'any 1981 amb la finalitat de distingir les persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits hagin prestat serveis destacats a Catalunya. Des d'aquests dos col·lectius consideren que la Fina és mereixedora d'aquesta distinció per la seva obra com a mestra artesana ceramista i per la seva trajectòria com a promotora de la cultura popular i el món rural. Per aquest motiu demanen a les entitats, associacions i particulars de la comarca que donin suport a aquesta candidatura i que tothom qui ho vulgui signi l'escrit d'adhesió que es troba a les instal·lacions de l'Ajuntament de Montmajor. Es poden consultar horaris d'obertura a la web del consistori. El tacte de les coses.